Els i les professionals de la dansa s'han manifestat aquest dilluns a la plaça Sant Jaume de Barcelona per demanar la reobertura de les escoles, uns protocols clars i ajudes específiques pel seu sector. En aquesta situació estan gairebé totes les escoles de dansa de Catalunya, unes 2.000, entre elles l'escola de la Vanessa Fernández, una escola que ha hagut de tancar les seves portes per les noves restriccions i tornar de nou a les classes en línia, amb les limitacions que aquest sistema suposa per a aquest col·lectiu. Ens agradaria moltíssim que ens veiessin com un col·lectiu, com som realment, que és tots els docents, directors i empreses de dansa. Fa molts anys que tenim tots aquesta inquietud perquè no sabem mai on estem, si en esport, si en cultura, si en educació. Què som? On estem? Som escoles de dansa i volem veure'ns com aquest col·lectiu que som i que se'ns reconegui tota la feina que portem fent. Una feina que, com explica la Vanessa Fernández, es veurà molt afectada en un futur si aquest col·lectiu no pot seguir formant en condicions a ballarines i ballarins que podrien acabar al Conservatori de Dansa. Les classes en línia són insuficients i tenen moltes mancances. No els podem corregir del tot bé com els voldríem corregir. No els podem ajudar tal com els voldríem ajudar perquè realment puguin gaudir d'aquesta formació educativa i cultural i artística. Tot i això, gairebé totes les alumnes que tenen s'han adaptat a les noves condicions, encara que les classes des de casa no són el mateix.